Aquí teniu la font de les tortugues, passejant per aquí, el passeig del Born, fent una caminadeta, i ara vos ensenyaré... Ui, quasi caic! Vos ensenyaré les famoses lleones del Born. Que si un de Palma vos diu vés-te'n a palpar les lleones, no t'està enviant a l'Àfrica, t'està enviant en el passeig del Born. I les lleones són aquestes que vos ensenyaré ara. Com veus, no són lleones, són esfinxs, i presideixen l'entrada i la sortida del passeig del Born de Palma. I ara vos donaré la meva opinió sincera del tema de les terrasses. Perquè, clar, ara, en aquest moment que s'està gravant aquest vídeo, les terrasses del passeig del Born de Palma han desaparegut perquè no tenen permisos. I estic genial. Jo me top passejant molt més a ple que no quan hi havia les punyeteres terrasses que havies de fer jutipil per esquivar-les. I s'està molt millor ara. Que pel Barç no és bo? Evidentment. Però la ciutat hauria de ser pels ciutadans, no pels comerços. No per l'hostaleria, no. Però bé, és una opinió com qualsevol altra i bé, faig una petita passejadeta que s'està molt bé, se m'entenen les ulleres com veus. Ai, quin solet! Solet. I bé, i passejant pel passeig del Born, ara veureu la font que hi ha just després del passeig del Born, i vos deixaré gaudir un poc de les imatges.